Provar en Prime a Londres. Tenim 4 sabors. Això fora. El pressupost no dona per més. Però està bastant bé. Ice Pop vendrà a França. Metamoon, aquest no l'havia vist mai. Bastant guapa l'ampolla. Espera, els aprovo. Ahí està. Metamoon. Tenim Blueberry. Ice Pop, aquesta. Blueberry. Bassequilla. I aquesta no l'he vist mai. Strawberry Watermelon, que crec que és l'única que és de color rosa. Les altres són Aquesta és bastant... Són visuals, de tio. color blanc. És una beguda de dos influencers que es diuen Casey i Logan Paul. Ja saben qui són, així que... Col·labo amb Ibai. podem començar. Col·labo amb Ibai, és veritat. I això és Pronto aquí. con la code AFED, Ja. Con el link en la descripción tenéis descuentos. ¿Empezamos? Sí, no, comencem una per una. La que vulguis. Ah, vols veure la got? Sí, no? Sí, que així es veu el Buah, jo aquesta me la vull emportar al gym, bro. Clar. Fem una per una i anem testeant. Fem aquesta primer. Vale. Ice Pop. Què significa Ice Pop? Ni puta idea. Ni idea. Algú que ho digui als comentaris. 25 calories. Ingredients... Hem de ser sincers, amb el que veiem aquí. Buah, té un 10,5 d'aigua de coco, que diu que és més o menys del que està fet. No era tot aigua de coco? No era tot aigua Està fet a partir d'aigua de coco, però té aquí 10,5. Ah, mentiders, tio. Pensava que era aigua de coco només. Hòstia, olora... Fatal. Olora molt fort, olora a piruleta, però fort. Hòstia, sí, Buah, Hòstia. aviam. Aquí juguen amb les olors, Això en realitat val 10 euros, a Barcelona. Aquí val Sí, 10,5%. 3 o 4 euros. Buah, això Bueno, pounds. Que són 5 euros. Ah, però és no ho una sé. mica, tampoc vull provar molt. A veure, porfa. Hòstia, olora molt a piruleta, I el color no és de pirota, però... Però si aigua de coco és així blanquinós. I en què tal? Sap a piruleta que flipes. Hòstia, és piruleta, tio. És com el doctor... Com es deia allò, tio? Doctor Pepper. No sé què és. És una llauna de piruleta, tio. És Doctor Pepper, però aigualit. En plan amb aigua. És doctor... Està molt bo, És suc de piruleta, però amb aigua. És suc de piruleta, tio. I un problema ara. Ja, el sabor es barreja. barrejarà. Bueno, és Una igual. mica d'aigua, Igual. per aclarir, per tastar. Jo crec que està bé, no? Està bé, tio, no passa res. No som aquí uns sommeliers. Seguimos, brodis. Clar, tio. Va, següent, va, aquest. Jo em vaig a fotre un plàtan, mentre. Sí. Aquest, el Strawberry Watermelon. Aquests són els... Amb suda... És raro, no l'havia vist mai, Però aquest ja tampoc, Fotre un plàtan. Hòstia, aquesta olorà. A químico. Ha de ser watermelon a síndria. Sí. Olorà, tio, a químico. Fresa síndria. Olorà, tio, a... És rosa. A xarop. Uf. Potser és lin, Olorà a xarop, tio. Xarop. No m'inspira aquest, Aquest Hòstia, olora bé. No sé, és que em... Olora algú? A xarop, tio. Hòstia, té una olor... Ah, calipo. Sí, té sabor a El calipo. suc de calipo. Aquest no vol una merda. No val una merda, aquest. Aquí fas uns globs i estàs fent els collons, tio. Jo estic ja... És suc de calipo. No m'agrada, tio. Següent. Està bo. Després fem puntuacions. A veure, és semblant. Aquests dos són semblants. Un és més tirar la piruleta i l'altre més de calipo de freses. Juguen amb això, juguen amb... No són tontos, No, aquest és l'últim. Aquesta. Aquest l'últim, no? Quin? Però aquest què és? No ho sé, Metamoon. Metamoon no em diu res a mi, Meta no sé què Aquest és el que he pillat primer perquè és el que més... diable em Està sembla. guapo, és estel·lar, bro. Bueno, va, doncs aquest últim, va. Aquest de què és? No, sí, home, no Blue vagis. Raspberry. No, clar, tio. Oh, aquest ha de ser bo. Aquest és el que he agafat jo primer, el que m'he fixat. Mira què tal. A veure. Blue Raspberry és... Blue Raspberry és com una... com una arándano, no? Blueberry, raspberry, no, és com mora o arándano. És mora, crec. Mora, no? Mora. El color no és de mora. El color és com aquest. No, però perquè està fet d'aigua de coco, llavors té el color que... Ja, tio, però... El color és el 10,5, bueno. Uau, olor raro, No sé què olora, tio. És com a mora, no? Aviam. Si m'he barrejat sabors, tio. El got olora millor. Color Aquarius.
Pues està molt bo, Sí, És mora, crec. Aràndanes o mora? Aquest està bo. És dolç, molt dolç. Això, per mi, això no val 10 pavos. No, a veure. Això va anar als 10 pavos, però un pàquet. El Carrefour costa 4 euros ara mateix i aquí 3 pounds que serien 3 amb algú. Sí, el que he dit abans, sí. Ja falta el Diablo, El Diablín. A veure, és car també perquè acaba de sortir ara i... Però la... mola perquè és diferent. I per la promo, sí. Això no trobes alguna semblant. Metamunt. I és sa. Deportiu. Esportiu. Em diràs tu com han fet alguna cosa així, però... Bueno, anem a veure... 20 calories, això. És bo barrejar aquestes merdes, també és l'altre. Estem veient un glopet, tio. Ja. Hòstia, aquest té una olor... Té cafeïna, aquestes merdes? Sí. Però clar, estem veient molt poc. Hòstia, té... No és broma que té olor a lavabo públic. Buah. Té olor a lavabo públic, tio. Saps quan han netejat un lavabo? A detergente. Hòstia, sí, Té olor a lavabo públic, tio. Hòstia, aquest... Olor a lavabo públic. Olor a lavabo públic. No. A la Merculos. Aviam. Buah, massa lavabo públic t'has ficat, tu. Buah. Jo no vull dir tant. Aviam. Jo vull un tastet, bro. I sabe a lavabo públic. Una merda. Sí, sí. És que olor a lavabo públic, Sabe a lavabo... Hòstia, quina... Sabe a lavabo públic, tio. És curiós, bro? Igual volien això, igual volien... No em desagrada, o sigui... No, si a mi em fa puta, tio. Això no m'ho compraria, tio. Si ho penses, sí, però és com una llimona. Candy fruit, o sigui... És llimona. Hòstia, però què és aquesta basura, tio? Lavabo públic. Sí. És lavabo públic, brodis. Sap bueno. Lavabo públic. Fem un rànquing, va. Aquest... Què és l'últim? Això estem d'acord. Vale, aquest és l'últim. Després. Per tu, quin és el següent? Això era calipo, això piruleta. Jo era el millor aquest, no? El d'aràndanos. Vale. El segon pitjor és aquest per tu. Hòstia, és difícil. Jo, per mi, el següent pitjor és aquest. Jo aquest. Per mi, Calipo, sí. Per mi aquest. Per mi aquest és el segon millor. Aquest és el millor? No, el segon millor. El millor per mi és aquest. Sí? Sí. Hòstia, no sé. Torna a provar aquest. No, aquest ja és piruleta. Jo vull més vàter, tio. Això és piruleta. Aquest, tio, és que tampoc m'ha molt per parlar. És com sin más, tio. Però està correcte, tio, però no... No m'ha donat gaire per parlar, tio. Aquest és el millor. Per mi, aquest. Saps quina em Que ponen és aquest? molt ratllau, que fas un Saps quina em ponen aquest? fins la polla, tio. Jo crec que aquest ha de ser piruleta, però és piruleta forta, d'aquelles tires que et donaven als hospitals o llocs així, saps? Sí. És que això no està... Jo... És que això, si t'ho veus tot d'una... Jo això no ho veig, per anar a fer un entreno i veure't això, després post-entreno. En plan, no ho veig com un batido de proteïnes. Aquest... Està molt... Per mi està molt Aquest mal primer, fet. xatos. No veu que aquest xòmies. No, molt bé, bro. Però que per mi aquests sabors, en general, ningú és prime. Bueno, No és prime. Per mi no és prime fer això després d'un entreno o per fer esport. A mi la gràcia és que és diferent i que... A mi se'm faria molt pesat, però amb tot això és Que molt... visto lo visto està bé, o sigui... Perquè hi ha molta quantitat, saps què vull dir? D'energia, O no sigui, hi ha calories... mig litre. Tu et veuries mig litre de piruleta? No. De collons, tio. I mig litre de vàter també el veuries? Baixaré un al gym perquè si no ens l'acabarem. Mig litre de vàter, tio. Buah. Em baixo una de vàter. No, què dic, això és massa, tio, són sabors molt forts, tio. Hòstia. Molt pesats, tio. Per mi, no, te'l fica nota, va. 1, 2, 3, 4. No te de cada una. En general, no. Bueno, en plan, aquesta un... A veure, espera que estava tancat. Per mi és aquest el rànquing, Vale. Per mi aquest. Per mi aquest, un 7. Un 7, vale. A veure, tampoc estic acostumat, Potser comencem a veure així amb 7 i... Igual, però bueno, aquest un 7, 6 i mig, 6 i un 4... 4, 5. Jo aquest li fico un 2 o un 3. Aquest li fico un... Però és que què passa? Un 5. Aquest jo crec que està bé, però com tenim la idea del lavabo públic,
Ja, però és que és igualment, tio, és que sap... Però oi que s'ha parat Sí, públic? sí, sí, sí. Un No. 2-3. Xatos, cafeteros, l'heu de provar. 2-3. Lavabo públic. Aquest li fico un 4. Aquest li fico un 5. I aquest li fico un 6 i mig. I aquí acabem. Aquí estaria el top, xatos. Si voleu que provem més coses, digueu-nos-ho. Vaig a menjar. Ja està. Vinga.